Sí, com hablant. Donem continuïtat a la jornada amb l'inici de la taula rodona, on som, set reflexions fonamentals i dues reivindicacions, ara i aquí. I abans de presentar i donar la paraula als nostres ponents, voldríem dedicar des de la COP uns minuts a explicar-vos el resultat de les enquestes que hem realitzat i que us van arribar setmanes enrere per correu electrònic i que molts de vosaltres heu tingut l'opció de contestar-les. I bé, per això dono la paraula a la meva companya Esther Maderuelo, que us farà 5 cèntims. Gràcies. Val. Abans de tot, farem 5 cèntims a l'enquesta perquè la idea és enviar-vos el resultat de tot el que veu posar. Vale? Primer de tot, agrair-vos la participació en la vostra enquesta, que ha sigut gairebé la meitat de totes les professionals que treballem i professionals que treballem als centres penitenciaris. Llavors, bueno, és d'agrair perquè sabem que l'enquesta no era fàcil d'omplir, hi havia moltes preguntes i bueno, us ho agraïm. Així, per començar, res, 5 cèntims. Totes les respostes i tots els resultats que vam extreure us l'enviarem per mail. Com a destacar, parlàvem de les motivacions i l'autoconeixement de la nostra professió i dels reptes de futur, sobretot. Llavors, com a motivacions d'autoconeixement, destaquem simplement la resposta així més què? Més rellevant. Més rellevant. Molt bé, estem prou. A la nostra professió destaquem el tema de promoure els canvis en les persones, que és el que ja hem dit moltes vegades, el generar vincles, és un valor afegit que portem. I bueno, a nivell d'encàrrec institucional, el que creiem és que el que ens demanen és l'atenció a familiars, de cara a l'exterior, i malauradament pensem que la gran majoria, bastant, pensem que la majoria dels nostres companys i companyes no coneixen ben bé la nostra professió, val? Companyes del nostre equip, psicòlegs, educadores socials, no coneixen. Llavors, com a reptes de futur, el que més destaquem són diferents accions que anirien encaminades, doncs, a unificar criteris, a visibilitzar la nostra professió i a dignificar-la. Coses que ja em penso que el Marc Cerón abans ho ha comentat, val? Però tot va encaminat així i arrel d'aquestes enquestes també la idea és continuar a través de la COP a treballar per bueno, a fer visible la nostra professió i, bueno, i dignificar-la. Amb l'equiparació salarial, la formació i el reconeixement, també el que veiem és adaptar com es diu? La nostra actuació la nostra intervenció, molt bé, a les noves realitats, val? Una cosa a destacar és que el tema de la mortalitat, que ara està molt en auge, està bé, però ha d'anar associada sobretot a l'augment de recursos i a treballar amb la comunitat, val? I una mortalitat també que pugui donar-se també amb els professionals, perquè de vegades estem com molt absorbides per la realitat dels centres penitenciaris, val? I s'ha perdut aquesta part d'acabar fora. Això és a nivell general, val? Ja us dic, és molt breu i la idea és, això és molt més extens, les respostes i els resultats, i la idea és enviar-vos tot. Ara passo al meu company, l'Alberto, i presentarà. Molt bé, gràcies, Esther. Gràcies, Esther. Bé, com us deia, tinc el plaer de presentar-vos a la Xus Rodríguez i al David Rodríguez, a qui vull agrair la seva presència a la jornada, i comentar-vos d'una banda que la Xus és treballadora social dels serveis socials de Vilanova i la Geltrú, és professora associada del grau de treball social a la Universitat de Barcelona i referent de la Comissió de Treball Social Comunitari que està vinculada al Col·legi Oficial de Treball Social. A més, és membre de l'Associació Europea de Supervisió i Coaching, ho dic bé? Coaching? I supervisora d'equips, grupoanalista i experta en teràpia sistèmica. Per la seva banda,
El David és secretari de la Junta de Govern del Col·legi Oficial de Treball Social, també és professor associat de la Universitat de Barcelona i director tècnic de la Fundació IDEA, la qual és una entitat col·laboradora de la DGAIA que desenvolupa funcions de coordinació de projectes en l'atenció a menors que han estat víctimes de tràfic d'éssers humans. A més, gestiona el projecte Barnahus, que es dedica a l'atenció integral d'infants i adolescents víctimes d'abús sexual. Per últim, comentar-vos també que en David és terapeuta d'orientació sistèmica amb infants, adolescents i famílies que es troben especialment en situació de risc. En relació al contingut de la ponència, en David i la Xus van participar activament en l'elaboració d'un document que s'anomena 7 reflexions fonamentals i 2 reivindicacions, ara i aquí, igual que el nom de la taula rodona, que es va elaborar des del Col·legi Oficial de Treball Social de Catalunya l'any 2021 i que és un document que és rellevant perquè el que pretenien era poder reflexionar sobre el propòsit de la nostra professió en l'actual context social, econòmic, etc. I també qüestionar-se de quina forma ens posicionem els professionals davant d'aquesta situació. Des de la comunitat de pràctiques vam valorar que l'anàlisi i el comentari d'aquest document era un bon punt de partida per plantejar-nos elements de reflexió aplicats a l'àmbit de l'execució penal, que és el nostre, en un moment en què augmenta la complexitat social dels nostres usuaris i usuàries. Això ho podem veure als centres, com això s'ha anat complicant i com ha anat canviant. I en aquest context ens plantegem de vegades el sentit de la nostra professió i sobretot ens plantegem el sentit de l'eficàcia del que fem. Llavors, en aquest sentit, hem cregut que el que ens podien explicar el David i la Xus era rellevant. Bé, doncs dit això, quan vulgueu. Molt bé, doncs molt bon dia a totes. Gràcies a la COP per convidar-nos. Com a Col·legi de Treball Social, per nosaltres és un plaer estar aquí, acompanyant totes les companyes que esteu aquí. Sí que dir-vos que una mica el que nosaltres presentarem és fruit d'un treball de... Nosaltres som transmissors de tot un seguit d'aportacions que van fer companyes que estan a les 17 comissions de treball del col·legi i als 27 grups de treball del col·legi i el grup del codi deontològic també del col·legi. Per tant, el que avui us explicarem aquí no és tant una collita pròpia de la Xus i meva, sinó que forma part de tot un treball. Per això també us han repartit uns paperets, perquè enteníem que tot el que nosaltres explicarem avui aquí són reflexions de les persones que vam participar, però no hi érem totes, no? Aleshores, us pot suggerir qualsevol idea que nosaltres estarem encantadíssims d'incloure en aquest document i per això us deixàvem aquest paperet, perquè algunes aportacions que vulgueu fer al voltant de la reflexió de la professió, al voltant de reivindicacions de la professió, és un document que és viu i que, per tant, el anirem alimentant. D'acord? Dit això, també dir-vos que el document està fet en un context... El teniu penjat al web del col·legi també, però està fet en un context que té la seva significació. No? Proveníem d'un començament d'una arrencada fruit d'una crisi del 2008 que començava i que arrossegàvem, no? I que això impactava també en el que era la nostra pràctica professional. En aquells temps en els que nosaltres plantejàvem aquest document, veníem també d'una situació d'agressions a companyes professionals, a Badalona, a Salt, recordareu? Per tant, en aquell moment estàvem una mica remogudes, no? com a professió, i també estàvem en tota pandèmia, en plena pandèmia, postpandèmia, digueu com vulgueu, amb tots els canvis que això va suposar, sobretot de cara a la presencialitat de molts d'aquests equips que estaven treballant, no? I aquesta pèrdua i no pèrdua d'aquesta proximitat amb les persones amb les que treballem, que va impactar i que segueix, és a dir, que això ha portat una certa cua. Nosaltres hem organitzat, com que són 7 punts i 2 reivindicacions que estan agrupades, no? Ens ho hem anat repartint un i un,
bueno, una mica i anirem fent, val? Sí que és veritat que anirem llegint alguna cosa que ens semblava que era alguna aportació concreta que no volíem que es perdés, però que també estarà bé que si algú vol interrompre'ns, doncs ens que ho pugui fer, val? I parem i aclarim i parlem, i si en lloc d'arribar a les 7 doncs arribem a les 4 primeres, doncs no passarà res, perquè la resta ho teniu, d'acord? Doncs començarà la Xus i anirem fent, eh? Tenim això, uns 45 minutets. Gràcies. Hola, bon dia. Bueno, tal com deia el David, aquest document és un document que hem treballat amb l'espai d'intercomissions, on hi ha representants de totes les comissions del col·legi i som meres transmissores, tot i que efectivament vam participar en l'elaboració. El primer dels punts que portem és la pregunta de si generem vincles, no? Si des del treball social generem vincles. Al començament ens deien al matí que el treball social construeix vincles, no? Crea vincles. Nosaltres ho vam posar en interrogant perquè de vegades hi ha coses que són tan evidents, estan tan clares, que perden una mica el sentit, no? I avui una mica us volíem convidar, a fent referència a la Carmina Puig, que és una mestra del treball social, ella parla d'aquietar-se, no? Llavors, avui, no? que hem deixat les agendes, que hem deixat els despatxos, que hem tingut aquesta sort, no? de començar la jornada amb sentit de l'humor, que és salut mental, que ens posa una mica en una altra posició, volíem convidar-vos a aquietar-nos, no? Parem, rebaixem tota la pressa i pensem, generem vincles? Això està escrit a tot arreu, però què pensem nosaltres? Nosaltres, quan parlàvem d'això, pensàvem que generar vincle requereix d'un altre, no? És a dir, nosaltres hem d'estar en contacte amb persones, amb subjectes, no amb objectes. Quan nosaltres anem al despatx, anem amb l'agenda, vale, plan de trabajo, ta, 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 ta. Davant tenim un subjecte, estem veient a la persona, i després cadascú de nosaltres també tenim tota una trajectòria i també tenim uns dies. Com es generen aquests vincles? Com es construeixen? Com els construïm? Els co-construïm amb l'altre, amb els altres. Ara la companya parlava de les vostres enquestes i dèieu justament, no, que el valor que portem als treballs socials a l'àmbit és generar vincles amb interns i famílies. Que bé. Segur. Hauríem de poder-li també posar contingut des de la nostra realitat, més enllà de la literatura, dels articles, no? De tot el que hem llegit totes. I amb això us volíem convidar a que el vincle, no? Dèiem que és un espai segur, confiable, emocionalment sostenible i suficientment bo. I que, a més, és un espai de relació amb la persona basat en la confiança i potencialment generador de canvis en l'entorn immediat de la persona amb la que treballem i de nosaltres mateixes. Ens agradava molt parlar a la comissió del tema de l'horitzontalitat, no? És a dir, tots sabem, no?, que amb el tema de la relació assistencial hi ha un tema de poder, no? Quan parlem de l'horitzontalitat, de vegades diem, vale, horizontales, todos tenemos la misma responsabilitat. No. Nosaltres, com a treballadores socials, tenim la nostra responsabilitat i no podem defugir d'ella. Això no vol dir que no puguem estar en una situació d'horitzontalitat, cadascú des del seu rol i prenent seriosament el compromís ètic i professional. Amb aquesta pregunta vam tenir molta, molta conversa i vam treballar molt i per això vam posar l'interrogant, perquè pensàvem que no està gens clar això de que generem vincles. Hi han tots aquests ingredients, no? La cohesió, la confiança, la seguretat, l'honestedat, l'ètica i la mirada apreciativa. Mirar a l'altre com quelcom més que una persona que tenim a l'agenda o que anem a atendre o que anem a visitar. Escoltar a la família com quelcom més i amb tots els ingredients que aporta, no només amb els que tenim al cap. I també pensàvem en el tema de generar vincles en l'equip, que avui també ha sortit aquí, no? Que algú deia, tengo un equipo estupendo, estoy fantástica, no? Això també és una feina. També és una feina generar vincle amb l'altre, amb el que treballem mà a mà, no? Bueno, una mica deixem-ho obert, no? I continuem.
Sí, en relació al que deia la Xus, potser quan aneu escoltant aquests punts que nosaltres hem anat desgranant, trobareu fins i tot alguns comentaris que són una mica naïf, és a dir, que dius, bueno, això sí, ja ho sabem, no? Però és que ens interessava que això quedés en algun document, és a dir, tornar a recuperar realment, ostres, som treballadores socials, però per què ho som, no? És a dir, com hem anat a parar aquí, com hem acabat fent aquestes coses, no? Per això era important, no?, deixar-ho sobre un paper. El segon punt que havíem estat comentant era el concepte aquest de la persona al centre, una altra vegada amb aquest interrogant, no?, una cosa com molt recurrent, no?, la idea aquesta de posar la persona al centre. És veritat que aquest l'hem comprat, no?, el concepte aquest de la persona al centre. Potser ja comença a ser un concepte una miqueta antiquat, podríem dir, val? Perquè estem parlant de posar la persona al centre quan el que en principi ens agradaria, no?, és posar la persona al cercle, per dir, no? I si agafem la imatge, no?, si agafem la imatge i posem la persona al centre i tots els professionals al voltant treballant, home, la imatge és bastant impactant, no?, és bastant, com, bastant caòtica i bastant compressora, per dir-ho d'alguna manera, no? Però això corre un risc, correm un risc, i és que si posem a la persona al cercle, en lloc del centre, doncs l'estem dotant de la mateixa autoritat i potestat que tenim els professionals. I aquest és el gran risc, aquest és el gran repte, recuperar això, no? És a dir, recuperar una altra vegada la creença de que les persones tenen aquesta capacitat, elles mateixes poden sortir-se amb el nostre acompanyament, però sempre i quan els hi donem aquesta veu i aquesta possibilitat, no? Recuperàvem una idea que deia Ovieto, que és el concepte aquest que també és bastant, com bastant exòtic, eh? I fet servir molt recurrentment, no?, aquest concepte Ubuntu, no?, que diu que Ubuntu és que algú és en la mesura que està amb algú, no?, si no, no ets. Per tant, tu ets més o ets menys en la mesura que estàs amb algú, no? Això és veritat que a vegades ens enteníem i vèiem, no?, que ens perdíem sota el paraigües aquest dels conceptes de la persona al centre basat en la igualtat, no?, i ens desviàvem del concepte de l'equitat barrejat amb la igualtat, no? És a dir, aquesta igualtat a vegades és molt injusta, perquè intentem donar a tothom el mateix i necessitem coses diferents. Aleshores, és quan la igualtat aquesta deixa de ser igualtat i passa a ser realment un concepte d'inequitat, no? Reforçar aquesta idea de la capacitat resilient dels ciutadans, però també dels usuaris, digueu-li com vulgueu, cadascú li diem en funció del nostre entorn. En definitiva, el que pensàvem era que per posar aquesta persona al centre, a cercle, digueu-li com us ho vagi millor, és veritat que també volem treballar i treballem des del treball social en la detecció d'aquesta informació no verbal, allò que no s'explica, no? És a dir, i aquesta seria la gran funció, no? Moltes vegades fonamentem la nostra intervenció amb allò que ens han dit i amb allò que podem aportar majoritàriament sobre paper, i el que estem dient és que hi ha tota una part fonamental, no?, que té a veure amb les cultures, que té a veure amb el ser de cadascú, que no es diu, no? Aquesta capacitat de descobrir allò que no es diu, aquella informació no verbal, l'oculta, la que és que no és tan evident, no?, que és subterfugia, si voleu, no? Entenem que ha de tornar a incorporar, l'hem de tornar a incorporar en el que seria la nostra professió, no? Sabent quines són les paraules que fem servir. I aquí també és molt important, no? És a dir, quins són, ens hem de fer entendre, no? No sé jo si els hi preguntéssim a molts dels nostres usuaris si ens acaben entenent, si entenen el que fem, per què ho fem, de quina manera ho estem fent, per què els hi estem preguntant d'aquesta manera, no? És veritat que això es barreja amb el concepte de la professió com una professió de cura i també, no?, diem, no?, sabeu que el treball social està dintre el que seria en el catàleg de les professions de cura actualment. Sí, d'acord, però cada vegada més hauríem de posar el focus cap a la professió de l'ètica, de la cura amb ètica, no? No tant de la cura, perquè la cura de per si immobilitza, no? Perquè tu et sents el cuidador i dius què ha de fer l'altre, no? I el que estem dient aquí és èticament com curem, no?, com acompanyem. Parlem també de la persona al centre i alhora al cercle de posar-la en les decisions amb la capacitat
I aquest sí que és un risc, no? Aquest nou model que hi ha d'intervenció, que estem intentant incorporar, per exemple, amb l'atenció a la gent gran, o que estem intentant incorporar amb l'atenció a la dependència, que és que se'ls diu... Ara les coses importants sempre se'ls anomena en anglès, però no sé per què, no? Però és el self-direct support aquest, no? No sé per què fem servir l'anglès, tenim paraules precioses al català, però que no deixa de ser una altra cosa que el suport autodirigit, no? I què és el suport autodirigit? És reconèixer-li a l'altre que té el dret de ser ajudat. I com que té el dret de ser ajudat, té el dret de decidir com vol ser ajudat. I aquest és el gran canvi, no? És preguntar i arriscar-nos com a professionals i dir-li: jo tinc el compromís d'ajudar-te i d'acompanyar-te, però m'has de dir tu com vols que t'acompanyi. Així guanyem dues coses. Una, la participació, i una altra, la corresponsabilitat. I en aquesta corresponsabilitat també guanyem que, escolta, si allò no funciona, ho hem triat entre els dos. Val? I ens desconnectem una mica d'aquest criteri que tenim moltes vegades, d'aquest concepte que tenim moltes vegades les treballadores socials, de ho hem fet malament, això va malament perquè no ho hem sabut fer, no hem encertat amb allò. Bueno, escolta, la gent amb la que treballem també tria. Val? I com que el que estem fent és fent una anàlisi de la nostra professió, també els hem de tenir, estan a la nostra equació, no? Aquestes persones. Hi ha una frase que a mi bueno, és molt recurrent, no? Em ve molt recurrentment, no? Que és aquesta de... I que té a veure i no té a veure amb la nostra professió, vosaltres ho decidireu, no? Però que diu que no hi ha prou amb estimar, sinó que és necessari que l'altre s'adoni que és estimat, no? Si això ho portem a la nostra professió, no? És com, jo te quiero mucho, però si no te das cuenta, ¿de qué sirve? Que tú me quieras mucho, no? Si no te estás dando cuenta. Doncs portat al nostre terreny seria això, no? Seria el que dèiem abans. No hi ha prou amb ser grans professionals, hem d'aconseguir que els altres s'adonin tot aquell esforç que nosaltres estem posant, està servint o està rebent, no? I també portar de nou, això sortia moltes vegades en la conversa del document, portar de nou paraules que no sé per què les hem posat en desús, pensant que són antigues, que són carrinclones, no? I aleshores ens hem oblidat, no?, de paraules com l'afecte, ens hem oblidat de paraules com la passió, com paraules com la compassió, paraules com la tendresa, i per què no les podem conjugar dintre d'aquesta professió, no? Si perdem aquestes, que al final totes aquestes tenen un munt de sinònims que els anem posant perquè semblen molt més acadèmics, perdem una part de la professió. Perdem una part de la professió. Toca. Sí, és que t'estava escoltant i pensava, clar, però això de vegades fa com una mica de por, perquè dius, ostres, no? Allò que ens van ensenyar de la distància professional, de l'objectivitat, no? És com que allò ens ha quedat superincorporat i ara fa com una mica de por. Dius, ostres, si m'apropo gaire, no sigui cas, no? Que es confongui, que em confongui, que no se sàpiga ben bé si sóc una superbona professional, no? Llavors, t'escoltava, David, i pensava en això de no hay nada más efectivo que el afecto. No hay nada más efectivo que el afecto. I és una cosa que la dic en castellà perquè en català malà i la E és una mica de... Però, i en aquesta part de som generadores de canvis, no?, que també vam incorporar després amb una posterior a l'interrogant, està molt relacionat amb el que deia el David, no? Jo pensava, ostres, com ens volem posicionar com a professionals, no? Arribat el moment, quin tipus de professional vull ser? Vull ser una treballadora social tipus braç executor del sistema, un sistema pelín perverso, no? No? Pelín. O vull ser una professional que em connecti amb poder treballar les relacions humanes, amb una escolta conscient, amb una mirada que retorni a l'altre una imatge capacitada i capacitadora, que retorni a l'altre una imatge d'algú que té futur, que pot accedir a il·lusionar-se, i també amb criteri de realitat, no? Per fugir una mica d'aquesta cosa, anar i vinga, va, què ho farem? Bueno, cadascú parteix on parteix i es pot el que es pot, però clar, quan nosaltres pensem en aquesta idea de generadores de canvi des de la professió, és molt interessant el que ens deia el David de poder acompanyar l'altre escoltant l'altre. Què vol? Fins a on vol? I en quin moment del seu procés es troba? De vegades el tema de... Jo que treballo molt en grups, de vegades el tema ho veus molt al grup, com cadascú està en un moment diferent. I el grup és generós i va acompanyant, no?
Llavors, a la Hierra, que és un que en sap molt de grups, el José María Hierra diu: el grup sempre funcionarà si el que està més desvalgut, no?, vulnerable, està acompanyat i el grup el respecta. I és veritat. I de vegades les professionals tenim com pressa, no?, per diferents motius, cadascú els seus. De vegades tenen a veure amb el context, de vegades tenen a veure amb l'organització i de vegades tenen a veure amb un mateix, no? Anem amb presses. Hauríem de poder ser respectuoses i escoltar i mirar a l'altre. I mirar-lo d'una manera genuïna i apreciativa, no? És a dir, nosaltres ens veiem reflectits en vosaltres, no? No, jo ara no m'estic veient. Llavors veig que algú mou el cap, veig que un altre diu, ah, bueno, un altre somriu, bueno, em veu, aneu donant-me feedbacks, no?, de com va la cosa. Clar, quan l'altre es veu reflectit amb els nostres ulls i l'estem veient com una persona capaç, com una persona en futur, com una persona que més enllà del trosset petit pel que ve a consultar o pel que estem treballant, té molts altres més perfils, la identitat polièdrica, ostres, això rescata molt, no? Llavors, pensàvem en el tema de la mirada professional, no? Tenim també un posicionament tècnic comunitari, que també serà una de les parts que també aniran sortint, perquè nosaltres sols no som, soles no som. És una mica agosarat, això, eh? És una mica revolucionari. De, ostres, amb aquesta societat superindividualista, centrada en l'èxit, amb els productes, què vols dir que soles no som, si el que som individualistes a tope? No, no som. Estem aquí perquè algú, quan vam arribar, ens va cuidar, perquè ens van estimar, perquè hi havia xarxa que estava pendent. Això és el que anomenem interdependències saludables. Amb el David, quan preparàvem això, dèiem, bueno, i si de casa ens anem fent un cop de mà, eh? I tal, i hòstia, tot acompanya, dices, bueno, vale, no? Perquè no estem soles, perquè no podríem fer res. En el tema de generar vincles, de generadores de canvis, perdó, tornem amb el tema del vincle. Si no mirem a l'altre d'una manera genuïna i l'acceptem amb el seu moment, i també acceptem el nostre moment, no hi ha possibilitat de canvi, perquè serà una ficció, no serà una cosa real, no? Pensàvem en això també. Quan pensàvem en això, pensàvem que les treballadores socials som agents de canvi amb la mesura en què som crítiques i som proactives. I crítiques també amb nosaltres mateixes. El David parlava d'aquesta cosa d'acceptar la nostra vulnerabilitat també i no ser esclaves d'una autoexigència. A mi m'agrada molt parlar de la potència, no? De vegades estem amb l'omnipotència, vinga, sí, ta. I de cop, ostres, la impotència, no podem. Llavors m'agrada allò de les ràdios de quan jo era petita, que tenien un botonet, que anaves com modulant la potència, no? Ostres, no anem amb l'omnipotència, perquè després anem a la impotència, i poder contactar amb la potència que tenim com a professionals i amb la potència que tenen les persones amb les que treballem, els usuaris, pacients, i els propis companys. Perquè la suma de totes aquestes potències i la corresponsabilitat ens acompanya. Si va bé, és qüestió del que cadascú de nosaltres hem posat, i si no va tan bé, també. És qüestió del que cadascú de nosaltres hem posat, no? I una miqueta, aquesta seria la idea, que ja veieu que va molt lligada, eh? Els vincles, els canvis, no? I ara, la mirada de procés, també. Sí, el quart punt era aquesta mirada de procés, entenent la professió, bueno, entenent aquest concepte com si fos un paradigma, no? El paradigma del treball social, el paraigües que hauria d'encabir tot el que serien les nostres intervencions, no? Aquesta mirada de procés aplicada directament sobre el terreny, no? Incorporar el procés a la pràctica diària, no? El procés de compartir vincles, de crear vincles, també de crear xarxa, no? Evidentment, entenent que el treball de procés ha de partir del concepte del cicle de vida, no? Nosaltres treballem amb individus en un moment de la seva història, però aquests individus han tingut història abans, tindran història després, i hem d'evitar, no? I intentem evitar-ho, sobretot el concepte aquest moltes vegades tan edatista que està organitzant tot el que són els nostres recursos, no? A mi que em toca treballar amb infància, per exemple,
i amb aquests col·lectius, no? Víctimes de tràfic, d'éssers humans, amb les seves quatre dimensions, no? Abús sexual, explotació laboral, matrimoni forçat, tràfic d'òrgans, no? O em toca treballar ara amb el tema de la Barna Hus, clar, no podem estancar aquesta intervenció en aquell moment exacte dels 9 anys, dels 8 anys, dels 12 anys, dels 18 anys, no? Si anéssim al sistema de protecció, imagineu-vos, no? Tots els serveis que queden descatalogats a partir dels 18 anys, simplement per unes hores de diferència entre els 17 anys, 364 dies i 23 hores, i a l'hora següent deixes de perdre tot un munt de possibilitats, simplement per una qüestió de l'edat, no? Això ho podem transportar a qualsevol part del cicle, d'aquest cicle vital, no? Incorporar aquesta mirada de procés també amb aquest concepte més naturalista, més biologista, fins i tot, si volem, no? Del que seria aquest cicle vital, no? És veritat que acompanyar les persones en els seus processos és facilitar, enteníem nosaltres, sobretot facilitar espais de conversa, espais de paraula amb aquesta gent, no? És a dir, no ho podrem fer si no parlem, no? I parlar moltes vegades vol dir assumir també el llenguatge del que tenim al davant i fer-lo nostre. I per tant hem de saber quines són les preferències culturals, les preferències, no? I això ens ho hem de preparar, no? Ens preparem molt bé l'entrevista, però no sabem quan són les festes del pueblo de Nicaragua de la senyora que tenemos delante. No ho sabem, això, no? Ens preparem molt bé l'entrevista i ens fem uns informes de conya, però després amb els nanos que tenim al davant no sabem quins són els grups que hi ha de moda, no? I això són elements de conversa que els hem de tenir, no? I els hem d'incorporar dintre que seria. És veritat que com a treballadores socials correm un risc, no? I és el risc, i permeteu-me el nom, de l'esquizofrènia de la nostra feina. Jo ho veig així, no? Ho llegeixo així. Perquè al final, què és el que s'han d'estar demanant? S'està demanant que treballem per establir aquest vincle, aquest efecte del que parlàvem abans, i a la vegada s'han d'estar demanant que no te passes, que no se te quede pegado, no? L'usuario, cuidado, no? O sea, acércate, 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 pero cuando ya lo has logrado, ahora sepárate, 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 y torna a comenzar, ¿no? Y demà un altre, y torna a fer-ho, ¿no? Això és esgotador emocionalment, mentalment, ¿no? Anímicament, ¿no? És esgotador. Però és veritat, és aquesta la nostra feina, ¿no? I el concepte aquest de cicle també té a veure amb les capacitats pròpies que tenen aquests usuaris per ensortir-se, ¿no? Ho explicàvem l'altre dia quan es celebrava el dia contra la pobresa infantil, i feia una xerrada que jo explicàvem, fa aproximadament 6 anys, que és quan es va fer aquest estudi d'aquesta dada que us donaré ara, els cercles de pobresa, no?, que tenen molt a veure amb el cicle vital de les persones, trigaven 2,6 generacions d'en sortir-se'n. És a dir, a les 2,6 generacions, aquesta persona que estaven aquí ja no era dependent, ja no estava dintre del cercle de la dependència en el sentit de l'ús dels mitjans, de recursos, del que fos, no? Actualment estem en 4,9 generacions per sortir-nos del cercle de la pobresa. Clar, 4,9 generacions per sortir del cercle de la pobresa vol dir que o tenim el concepte aquest longitudinal de que les persones són més que el moment que nosaltres les tenim al davant, o realment hem begut oli, no? I això ens porta també a connectar-nos amb la resta de companys, connectar-nos, treballar coordinadament, i no desvalaré una mica una de les reivindicacions, protegint també el nostre espai, val? I això també ens ha de quedar clar, no? El procés de relació, com comentava la Xus, no? Evidentment passa per poder mirar l'altre com un subjecte autèntic, no? Diferent. És a dir, l'encàrrec, al final, i perdoneu, però jo tinc el viatge aquest del treball amb la infància i amb l'adolescència, a mi em serveix imaginar que la meva feina és saber descobrir en què aquell d'allà al davant és únic, no? És a dir, ha de tenir un professional que per sort hagi fet l'exercici de dir en què aquesta persona és única, no? I què perdem tots si aquesta persona desapareix, no? I quan això ho percep el que hi ha al davant, doncs ara tot canvia, no? És a dir, el sentiment aquest d'unicitat jo crec que és clau per tenir aquesta mirada de procés, no? És veritat, que en moments de reiterades crisis, no?, com les actuals, seria convenient recuperar i repensar aquests paradigmes que ens permeten que la nostra disciplina sostingui i ho faci amb un cos teòric, també, necessitem aquest cos teòric. La teoria, moltes vegades, no?,
no ens allunya de la bona praxis. La necessitem, aquesta teoria, aquesta part científica, no? La necessitem. Estem farts de dir, ostres, que els treballadors socials, les treballadores socials no escrivim. Bueno, és que és veritat, és que és veritat, no? És que no només no escrivim, sinó que després ens costa molt defensar els espais de liderança d'equips, per exemple, no? I ens costa perquè a vegades no som capaços de poder plasmar i llançar davant de l'altre, doncs mireu, aquí teniu tota la nostra part científica del treball social, no? I això a vegades ens costa. Si anéssim al camp de la salut, no? Aquí no hi ha companyes de salut, però si anéssim al camp de la salut, quants equips de treball social de quants hospitals el seu cap és una infermera, no? I no és un treballador, no és una treballadora social. Una altra cosa són tot aquest tema dels graus i coses dels A1s i que això vosaltres ho coneixeu, jo vinc del tercer sector, no tenim aquest problema. Tenim d'altres, cobrem menys, però al principi... Això ho havia de dir, sí, sí. Però també és veritat que aquesta teoria i aquesta bona praxi també es pot nodrir del coneixement que tenen les persones amb les que treballem, no? Quantes vegades, com a professionals i com a sistema, públic, privat, concertat, el que vulgueu, hem anat darrere de les decisions i de l'ímpetu que han tingut les persones amb les que treballem, no? Doncs tenim plataformes per la hipoteca, per exemple, no? Que lluiten contra la hipoteca, que han aconseguit 50.000 coses més perquè han tingut aquesta definició i fermesa, no? I és aquí on també el treball social ha de dir, bueno, doncs aquí haig de fer un pas al costat, que deia aquell, no? Hem de fer un pas al costat i sumar-nos, no? No posar traves en aquí. La iniciativa popular moltes vegades també l'hauríem de preservar, no? I, evidentment, si integrem aquesta mirada de procés del cicle vital, haurem d'integrar que la nostra tasca, moltes vegades, més que fer, que això ho sabem, és estar atents, no? Al final és dir, mira, jo estic aquí. Quan tu truquis, tranquil, que jo hi seré. Però jo estic aquí. A vegades ens agobien massa per fer, no? I això ho vèiem. També és veritat que a vegades ens obliguen massa a fer, eh? I ens ho tenen tot excessivament marcat. Xus. Ahí va. Sí, nosaltres ara, amb el tema de si som xarxa, que connecta molt directament amb el que ens estava dient el David, i m'havia preparat una cosa, però ara, mentre escoltava el David, he pensat una altra i voy a improvisar, com los de l'impro show, però sin tanta gràcia. Voy a intentar. En el tema del som xarxa, clar, hi ha uns eixos importantíssims, no? El treball interdisciplinar, el treball en xarxa i el treball comunitari, no? Serien com aquests tres eixos. I en lloc d'explicar-vos tot això que està aquí i que ho podeu veure en el col·legi, t'està penjat, us volia explicar un cas. La setmana passada, 21 de febrer, va ser el Dia de les Llengües Maternes. Llavors, nosaltres, que fa 4 anys que treballem amb un grup de dones que estaven en una situació de molta fragmentació a fora, perquè venien de diferents països, hi havia una situació de dol migratori molt greu i una fragmentació de la xarxa natural que no existia, perquè no és el seu lloc natural aquest, amb nens petits, embarassades... Fa 4 anys vam començar aquest grup i aquest grup ha anat avançant cada 15 dies durant 90 minuts, han anat generant una pròpia xarxa, la seva. Queden fora del grup, van a fer cafès, es passen roba dels nens, es diuen on estan més barates les patates, on hi ha oferta de l'oli, a nosaltres també ens ho diuen i ens va la mar de bé. Llavors, aquest grup, que ara hi ha unes 25 dones, hem pensat que aquest grup que va començar com un grup socioterapèutic, perquè hi havia totes unes situacions de fragmentació també interna, de soledat, d'aïllament, d'angoixa, de desconeixement del medi, ara ja és un grup que està convertint-se en un grup d'acció social. Per què? Perquè elles ja tenen una identitat, són les dones del grup i es coneixen i tenen la seva pròpia xarxa i, a més, es van connectant amb altres xarxes de la comunitat. Per què hem pogut treballar amb altres espais? Per exemple, l'escola, per exemple, l'institut, per exemple, l'ambulatori, l'associació de veïns. Llavors, el dimarts de la setmana passada, per primer cop, es va fer la primera acció del projecte Ambaixadores. Aquestes dones són ambaixadores del grup en diferents espais de la ciutat i la Jamila, que té 44 anys, va anar a l'escola a explicar un conte en àrab. I aquest conte, la deia, ostres, un conte en àrab? Els nens no ho entendran.
Clar, una part dels nens, l'altra sí que el van entendre. Llavors, la Jamila ha treballat amb una professora de l'escola, plegades han fet tota una maniobra perquè tothom pogués anar entenent el conte. La Jamila, quan va acabar aquesta... Va fer dos contes, quan els va acabar, estava plorant i ens deia... Hòstia, és que m'ha sentit superbé, és que... perquè ja no era la Jamila que venia a demanar serveis socials per el lloguer, l'aigua, on te podia portar a la guarda... No, no, la Jamila el dia 21 va ser una senyora de l'escola i els nens la miraven encantada. Els nens, que la seva família és magrebí, quan van escoltar que una profe els hi saludava i els hi parlava l'idioma que parla la seva mare i la seva àvia, van flipar. Llavors, es va generar tota una història molt xula que té a veure amb aquesta xarxa i que posa la Jamila dins del cercle, no al centre, sinó dins, i que també posa els nens de l'escola en aquest cercle. Llavors, pensava en explicar-vos això perquè per nosaltres va ser... Ho teníem tot molt en la teoria i molt dissenyat el grup, bueno, com som les treballadores socials, tot planificat, tal... Però, clar, ens tiràvem una mica a la piscina. Va funcionar superbé. I, a més, des d'altres escoles ens han cridat perquè puguin anar a explicar més contes. És aquesta xarxa, no? És aquesta manera d'anar incorporant en les persones que treballem amb la realitat, no? I llavors m'apuntava aquí aquesta idea del que hem anat parlant, no? Treballar els vincles. Hem pogut treballar el vincle amb la Jamila i amb les altres 25 dones del grup. Cadascuna des d'on pot i el que vol. Perquè vam proposar al grup. Algú vol fer això? Vinga, va, ambaixadores, voleu? Es va apuntar la Jamila i una més. Les altres participaran amb l'escolta, han fet els coixins de la sala de lectura de l'escola, però la Jamila es va atrevir a fer el conte. I la seva germana, la Tifa, l'ha traduït al català. Però la Tifa és una noia que fa 2 anys que està a Vilanova. L'ha pogut traduir al català, estava també com molt contenta. Hem treballat els vincles, deia. Hem generat processos de canvi. Hem ha estat tota l'estona amb la mirada de procés. Què poden fer aquestes dones? Què pot fer cada qual? Quin tipus d'acompanyament necessiten? Amb quina intensitat? Com serà la nostra mirada? No? Llavors, a l'escola, el dimecres, bueno, va ser una festa. Dijous van anar diverses famílies magrebis a dir, ostres, com és que ha vingut una dona a explicar un conte en àrab? La meva filla estava molt contenta i també famílies catalanes van anar a felicitar a la cap d'estudis i volen conèixer la Jamila. La Jamila ha passat de ser fa 4 anys una noia que venia a serveis socials a demanar una cosa més assistencialista. Amb tots aquests interrogants que hem anat explicant, dimecres es va convertir... Ja lo era, eh? Ja lo era. Però va ser mirada com algú que té valor i que porta coses. I la Jamila, el dimecres, va aconseguir honorar els seus orígens, va aconseguir sentir que pertany al poble que l'ha acollit i on està vivint, i també pertany a través dels seus fills, que no són els fills de la Jamila que demana serveis socials, són els fills de la Jamila que explica contes a l'escola del poble. No? A una de les moltes escoles de la ciutat, que és una ciutat, eh? Vilanova és una ciutat. Bueno, us volia explicar això perquè em sembla que tenia molt a veure amb el Som Xarxa i amb el que havíem anat parlant, els vincles, la mirada de procés, no? la nostra intervenció com a generadora de canvi. Li diré a la Jamila, que l'heu aplaudit. Ahí està. Això anava a dir. Això anava a dir. Que no anava per tu, que anava no, per la Jamila. No, anava per la Jamila, estic tinc claríssim. La Jamila, la Gala... El sisè punt que teníem en aquest document de reflexions és el que té a veure amb l'aprenentatge i l'adaptació de la professió. No? És veritat, no?, que la nostra mai ha estat una professió estàtica, si volem dir-ho així, no? La d'una professió de veure-les venir. Ens reivindiquem com a professionals atentes i expectant a les noves realitats socials. No? I sí que és veritat que, com dèiem abans, i també comentava ara la Xus, forma part d'aquesta capacitat d'aprenentatge i aquesta capacitat adaptativa al conèixer les llengües, les maneres de parlar de la resta. No? Fer aquest esforç és un esforç que no... Quan treus el grau, ara hi ha grau, no? Bueno, és que venim de fa molt de temps. Bueno, segur que aquí encara hi ha gent que
va estar a Torre Catalunya estudiant i altres abans, no? Doncs ara mateix, no? Aprendre, fer l'esforç particular, personal, prendre el compromís d'entendre les llengües de les persones amb les que estem treballant és clau, no? És clau, no? Aquestes llengües maternes, aquest ús del llenguatge verbal i no verbal, no? I ser conscients d'això, de que la llengua, al final la llengua no pot ser, ni pot perdre mai la seva capacitat comunicadora i d'enteniment, no? Si la llengua perd, si ens esmercem a que la llengua no ens permeti aquesta comunicació, la llengua deixa de tenir interès, no? Realment dius, bueno, els idiomes, les llengües, totes aquestes coses que les hem de protegir, totes elles, però quan deixen de servir per comunicar, ja no serveixen per res. Ja no serveixen per res. I això també ho hem de tenir en compte, no? Per altra banda, sí que és veritat que volem evitar, no? com a professionals del treball social, aquesta dictadura moltes vegades dels models que no contemplen la creativitat. El poder fer proves, el poder equivocar-nos, no? El poder, bueno, ser espontanis en les intervencions. No? I això, en el vostre marc, suposo que també ha de ser molt complex en molts altres marcs. També, però ho sentíem, no? Les persones que treballàvem amb aquest document, això, que no volem perdre aquesta capacitat de canvi, la possibilitat d'errar, ser conscients, no? Que l'aprenentatge passa també per la humilitat professional, per reconèixer que no arribem a vegades a tot, però també per aquesta predisposició. I des de l'eficàcia i de l'eficiència i des de la mirada científica i la professionalitat més rigorosa, sí que és veritat que ens hem de saber barrejar amb les realitats culturals que ens envolten. I també les considerem, no?, una font de riquesa. I com heu fet al principi de la sessió, reivindiquem l'humor també dintre de la nostra professió, no? L'humor com la manera més seriosa d'aconseguir vincles, no? Encara que sembli una cosa que és contradictòria, però realment és tan seriós l'humor, no? Si el fem servir bé, que no el podem desballestar, no?, dintre de la nostra professió. Acceptem també la caducitat de les nostres intervencions. Són caduques. A vegades serveixen i serveixen per algunes persones i la mateixa no serveix per unes altres persones, no? I aquesta caducitat, que forma part d'aquesta humilitat professional, també la fem nostra, no? I per tant, estem disposades, no?, a innovar, a replanificar, a actualitzar-nos, evidentment que sí, i també incorporar les noves estratègies que ara que estem treballant sobre el codi deontològic de la professió, que l'estem revisant, no?, i que és, a més és un bon moment perquè s'està tornant a redactar el llibre blanc de les professions de Catalunya i, per tant, tenim un paper important per poder definir quines són les nostres funcions a nivell de tots els espais en els quals hi ha cadascuna de les professions. És veritat que tenim un compromís amb incorporar totes aquelles maneres de comunicar-nos, maneres, estratègies, elements, no?, y por lo tanto el WhatsApp forma parte de ya del día a día y ho hem d'acceptar, la intel·ligència artificial formarà part del nostre dia a dia i ens hem de posar al dia, no? I aquest també és un compromís que com a professió doncs hem d'assumir. Som una professió que només ve marcada pel temps i la situació històrica del moment, és a dir, el nostre treball social, el model de treball social és d'aquest temps, no? Uns altres temps tenien unes altres, però també per les polítiques que ens envolten i que ens despleguen, no? I que es despleguen al voltant nostre. I per tant, com que això és així i les polítiques les tenim al voltant, doncs ni podem ser observadors de la història, sinó que hem de ser agents de canvi, en aquest cas, ni podem ser equidistants i neutres als plantejaments polítics que ens allunyen del progrés social, a pesar de que a vegades suposin algunes obligacions a les quals ens hem de plantar, no? I aquest compromís polític, com a professió, també l'hem de tenir. No todo vale, no? I en la nostra intervenció, no todo vale. La dignitat de les persones moltes vegades recaurà sobre nosaltres i això enteníem que encara, no?, hi ha temor de que ens pugui portar algunes conseqüències, doncs possiblement sí que hauríem de fer un pas endavant, no? Es tracta, doncs, d'adaptar aquest marc d'intervenció i adaptar-nos com a professionals realment defensant i reivindicant qualsevol espai on conflueixin aquestes situacions de vulnerabilitat. Vale. Vale, ja està. Estan dient que... Gràcies.
Molt bé. Realment, les professionals del treball social, no? Ens hem de creure com una eina de progrés, no? A vegades sembla que siguem el germà petit de la cosa, no? I no entenem per què, no? És a dir, és una professió, imagineu-vos, que no estiguéssim en tots aquests entorns, no? Si alguna professió té clara quina és aquesta interseccionalitat, és el treball social, no? El treball social estem en tots els sistemes actualment. No totes les professions ho poden dir. Estem absolutament a tots els sistemes. Si agafem, per exemple, el projecte aquest de la Barnahus, en el que alguns de vosaltres segurament coneixeu o sabeu que s'està desplegant i que ha suposat un esforç molt important i que suposarà un canvi brutal per molts infants i adolescents, no, víctimes d'abús sexual intrafamiliar i no només intrafamiliar, posar en jaque a 7 departaments de la Generalitat no ha estat fàcil. No ha estat fàcil. Seure'ls a la mateixa taula per un sol projecte no ha estat fàcil, però és que als 7 departaments hi ha treballadores socials. En aquests 7 departaments hi ha companyes del treball social que estan implicades, no? I això té el seu valor, té el seu valor. Necessitem incorporar aquesta mirada transversal de drets, no? És veritat que hi ha alguns que els entenem molt fàcilment, no? I que a més són fonamentals per la supervivència humana i que sovint ens els han assignat al treball social, no? Els aliments, el sostre, els diners, no? Això sembla... Sí, però hi ha altres drets que també els hem de defensar com a espai de treball, no? Són tots els drets que tenen a veure amb la participació social, els drets polítics de les persones, no? De totes les persones, independentment de l'edat que tinguin, no? A mi m'agrada també fer una defensa per l'àmbit en el que jo treballo, no? Mireu, la Declaració Universal dels Drets Humans es va fer el 48, no? El 1948. Fins al 92 no va haver la Declaració Universal dels Drets dels Infants, com si els infants no fossin persones que ja estaven recollides a la Declaració Universal dels Drets Humans, val? I això ens ha de fer pensar per què, no? Per què hi ha col·lectius que a vegades en la nostra intervenció professional els deixem de banda? Perquè són minoritaris, perquè només els considerem a partir d'uns certs drets, que mengin, que tinguin un lloc i que tinguin una escola i ja està, no? I fragmentem moltes vegades aquests usuaris com si aquí fos un alumne, ara aquí és un malalt, ara aquí és una persona que necessita una prestació social. No. Aquesta mirada holística, les persones són persones, no? Són persones. Per tant, som el mateix individu, estiguem on estiguem en qualsevol dels àmbits. I això era important per tenir-ho en compte. Per tant, som capaços, és tenir la consciència de que som capaços de fer aquests canvis, no? I per això, en definitiva, hauríem de retornar a una certa mirada d'infant. A mi em serveix molt això de treballar amb infants, no? Perquè al final el que t'adones és que els infants ho aconsegueixen tot. Mira, t'ho diuen tot, ho proven tot, s'arrisquen en tot. I quan deixen de fer-ho? Quan ve un adult i els diu: això que faràs és impossible. Vale? En aquell moment és quan s'ho comença a plantejar. Doncs una miqueta retornem, no?, aquesta essència de fer-ho tot, de saber que som conscients de poder-ho fer tot, no? Gràcies. Bueno, nosaltres teníem un altre punt que el veureu també en el document que està penjat al col·legi, però em sembla que aquests 10 minuts a mi em feia com a gràcia poder-ho dedicar a les dues reivindicacions, no? Em semblava que tenim una primera qüestió, no?, que és poder prendre consciència dels efectes que tenen les nostres accions com a professionals i de les coses que no fem també, és a dir, de les que diem, de les que no diem, de les que fem, de les que no fem, i que jo crec que hem de fer una mica tot un pas de dir: tenim una disciplina, tenim una història llargueta. Jo ho veig molt, per exemple, amb el tema dels grups, no? És a dir, als grups, les pioneres del treball grupal eren treballadores socials, junt amb el tema de la salut mental a Amèrica, però les treballadores socials es van atrevir, no? Això que deia el David: bueno, vamos a provar. Escolta'm, doncs les famílies és un grup, treballeu en famílies. Llavors, crec que és important retornar a aquella part i atrevir-nos a això, i a dir: escolteu, nosaltres tenim tota una trajectòria, tenim una història, tenim un mètode. Hem de poder posar-nos als equips de treball a dir que nosaltres som una disciplina, que estem a tots els sistemes de protecció, a les entitats del tercer sector. És a dir, crec que de vegades tenim com una mica
complex, no? Com un cert complex, no? De, ostres, és que clar, és que nosaltres no, a salut això es veu molt, no, és que ho ha dit el metge. No és que, bueno, no sé en el vostre àmbit, però a salut i a psiquiatria, bueno, ho diu el psiquiatre. Clar, quan la treballadora social té una argumentació respecte a una planificació, un diagnòstic social, té un pla de treball, és que l'altre no té res a dir. Jo vaig començar a fer els grups que era molt, molt jove quan vaig començar salut mental, he estat molts anys salut mental, ara fa 7 anys que estic a serveis socials, però la resta de la meva vida professional ha estat a salut mental. Crec que em van deixar fer grups, rotllo de, le hace ilusión, déjala, pobre, ¿no? Era joven, va, déjala, tendrá ya las familias, así no nos llamarán tanto, déjala. Bueno, i després vam poder organitzar tot un programa d'atenció a les famílies, al CESMA de Vilafranca, que encara ara està funcionant, i que des del 96 està fent. I tot va començar amb el meu cap, que era un psiquiatre gallego supermajo, però que m'ho va dir, bueno, Xus, carai, he posat los grupos, sí, si t'apetece. M'ho va dir així. Clar, era el rotllo de, bueno, este señor, o no, és una cosa un poquito així, però, bueno, vam poder-ho fer. Vaig fer el projecte, ho vaig fer acompanyada d'una psicòloga que em va ajudar, però el grup el portaven la treballadora social de centre de dia i jo, que també soc treballadora social. I encara ara, 2024, està funcionant. Evidentment ha anat evolucionant, perquè aquell grup no era aquest, però us ho dic perquè de vegades ens quedem amb aquesta cosa molt de la queixa, de, bueno, és que no ens fan cas, bueno, és que jo no puc. Ostres, tenim un munt d'història al darrere i de treballadores socials pioneres amb el treball comunitari, amb el treball grupal. No? Segur que en l'àmbit penitenciari també han passat aquestes coses, que el treball social ha estat pioner amb intervencions, amb accions. Ens hem de poder donar permís i ens hem de poder també posar una mica a puesto, no? Anclar la realitat de la nostra professió. I tancant, no?, una miqueta en relació a aquestes dues reivindicacions i sense la intenció d'acabar això malament, no? És a dir, fer un puf ara, perquè les reivindicacions, clar, són reivindicacions perquè són espais que falta acabar de construir, però, bueno, jo crec que ho hem de deixar clar, no? Entenem, i aquí sí que, doncs mira, llegiré que és un paràgraf i ja està, no? Però enteníem que el treball social atén a situacions de malestar psicosocial, de fragmentació, de crisis vitals, i això és veritat, no? De vulnerabilitats derivades de falles estructurals, no? Que no només són falles de les persones amb les que treballem, a vegades és l'estructura la que falla, no? Que cada vegada són més punyents i més actuals. Estar permanentment en contacte amb la fragilitat, amb la injustícia, amb el dolor, amb l'exclusió social, genera indiscutiblement un efecte erosiu en nosaltres mateixos, no? Que no corrosiu, però sí erosiu. No ens corromp, però sí que ens erosiona moltes vegades. Les professionals som el recurs més valuós del sistema de protecció que pot existir actualment en el nostre país, no? Sense nosaltres no hi ha sistema. No? A partir i a part del debat aquest que hi ha de que no som sistema. Sabeu que això és un debat que tenim actualment, que diuen que salut és un sistema, però serveis socials encara no, no? Bueno, i jo gairebé que m'ho crec a vegades, perquè moltes de les, fins i tot de les, dels criteris normatius, legislacions, lleis, decrets que surten, mireu, la llei de drets i oportunitats de la infància i l'adolescència va estar 12 anys sense reglament, amb llei i sense reglament, val? És lo mismo que decir no tenemos nada, no? O nada es seguro, val? Doncs hem de poder cuidar-nos, per poder entomar l'encàrrec amb la qualitat humana i tècnica sense oblidar que esdevenim agents d'acompanyament dins d'un marc ètic i deontològic. Una de les primeres qüestions seria poder prendre consciència sobre aquests efectes i fer-ho des d'un posicionament proactiu, corresponsable, allunyat del victimisme i que ens instal·li en un malestar que pot acabar inundant l'acció professional, el treball interdisciplinar i el sentit de la professió. Tampoc val això del victimisme, eh? Tampoc val. Tenim el que fem, bueno. Una altra qüestió que entenem que sí que hauríem de fer un pas endavant seria començar a exigir. A vegades demanem i hem de començar a exigir en segons quins entorns, no? Demanar ja en segons quin moment ja no cal, no? I hem d'exigir la necessitat que les organitzacions que ens empleen, que ens donen feina, no?, o que ens permeten treballar en el que ens agrada, incorporin aquestes mesures i aquestes polítiques de la cura com a pràctiques habituals i obligatòries. Garantir els espais de supervisió, la possibilitat de flexibilitzar les accions, atendre el biaix de gènere,
la precarització de les condicions laborals que moltes vegades travessen la nostra professió o l'equiparació salarial sota la idea de mateixa feina, mateix salari, no? Al final, cal evidenciar assertivament els límits de la nostra professió i no deixar-nos trepitjar en aquest sentit. Si pensem realment, i aquest document era que tenia aquest intent, no?, en la necessitat de tornar a les arrels del treball social, no?, i no hablo de la Mary Rigmond, per favor, què és el que va generar aquest document i aquesta reflexió, potser sí que caldria donar continuïtat a espais de reflexió periòdics, no?, espais també com aquests, on considerar i reconsiderar com ens volem posicionar com a treballadores socials, des d'on volem fer la nostra tasca i al servei de qui està la nostra manera d'entendre el treball social. Moltes gràcies.